al seu jefe? No, se'n va a aquests dos senyors, a les dos socis, país que tenen ara, se'n va a elles a dir que jo estic destinant diners públics, es veu que fent obres privades. Vale? Vale. Entonces, els dos senyors, els dos regidores, se'n van a... Así tengo la comandante de la Guardia Civil de Valencia, Unidad Orgánica de la Policía Judicial de Valencia, Equipo de Policía Judicial de Gandía. ¿Vale? Y me acusan de realización de obras de rehabilitación en una vivienda particular a cargo del Ayuntamiento de Villalonga, con personal en nómina del propio Ayuntamiento, en horario de trabajo habitual, así como que los materiales utilizados han sido facturados a cargo del Ayuntamiento de Villalonga. ¿Vale? Vale. ¿Qué ni así? Pues muy fácil. Resulta que ni una dona, que es la Angelita La Moranta, ¿vale? La madre de Raúl, este chico tiene una discapacidad psíquica. Sí. Sí. Resulta que ve a hablar en mí y ve a quejarse de que están diciendo unas humedades y un aurea en la pared, en una propiedad de ella que es en la reprimada. ¿Vale? Vale. Con la reprimada, només entres a la dreta, n'hi ha una finca que pareix que tinga planta baixa i una altura, però que realment la finca és invertida, o sigui, en vez de pujar, baixa per la ladera del riu. Vale? I va hasta baix de tot. Claro. Entonces ella té l'apartament, o la propietat que ella té, que és el que està arrimat al riu. Vale? Vale. Hemos crida, anem encarregat d'obres, Pasqual, vaig jo, va el Onofre, el parellador tècnic, anem allí i veiem que apareix una orieta, vale, i una estaca d'un tant molt gran i que està sumant tàvia. I d'algú fa, doncs, prou mal olor. Vale. Entonces, comentem la cosa, a veure això què pot ser, pensem en un primer per a descartar si pot ser, a lo millor, una fuga de la micotàvia, crec que Onofre parla i s'encarrega de parlar en l'empresa de l'àvia potable i l'empresa de l'àvia pues, li diu que no, va a veure, li diu que no, que són una fuga de l'àvia potable. Vale. Una volta sabem que no és una fuga de l'àvia potable, pues entonces, per vista del lloc on està ella, que està baix de tot, vist que la reprimada és nucli urbà i vist que no n'hi ha clavegueram i per tant tots vertixen encara que tinguin fossa sèptica o sense fossa sèptica, tots vertixen al subsol i tots estan per damunt d'ella, no la finca, sinó totes les casetes de la reprimada. Entonces, degut al mal olor, pues, deduïm que, òbviament, en el pas del temps, han anat filtrant aquestes àuries, en teoria fecals, han anat obrint camí, obrint camí, i on van? Pues, per cap baix a buscar el riu. Clar, ese en diu Onofre i coincideixen ell i Pasqual en que això deu ser el que està passant. Vale. Com entenc que el clavegram, entenc no, ho posa ben clar la llei de bases del règim local, diu ben clar que el clavegram, el alcantarillado, és competència directa i exclusiva dels ajuntaments, de menys de 5.000 habitants. També entenc que això és falta de clavegram. Entonces, crec que això li correspon a l'Ajuntament donar-li una solució. Vale. Es va allí, es va veure, parlem i tot això, i al final el que li fem a la dona és, entre el piso de l'habitació en concret on li siguen i la paret de l'habitació, en l'àngul este, li fem una canaleta de material per a que arreplegui aquestes àrees. Una canaleta senzilleta, així en bòveda de canyó, fins a la punta de l'habitació, trenquem el tauler fins a arribar a terra perquè filtre i se'n vagi per ahir. I acte seguit, alcem un doble tabic. Vale? S'impermeabilitza, es fa un doble tabic i ja està. I es posa a sulejos de restos d'altres obres. Aquesta és la nova faceta de constructor que tinc. I per això, aquests dos senyores em denuncien al juzgat. Vale? Perquè vegeu a quin grau d'indignitat elles parlaven de ser dignes o de ser indignes. Perquè vegeu a quin... O sigui, quan l'Ajuntament està solventant un problema a un veí de clavegram, o en aquest cas de falta de clavegram, aquestes senyores el primer que fan és anar al juzgat
i denunciar-me per malversació de caudals públics. Entonces, què passa? Que cada volta que tingueu un problema, jo vos demano a tots els veïns, si esteu mirant per la càmera, que antes de vindre a contar-me el vostre problema, per favor, demaneu permís a aquestes dues persones, Lídia Reig i Alicia Gomis, per a veure si puc fer el que elles, si em deixen fer o no fer en funció de lo que jo crea convenient atenent a lo que diu la llei de bases local. ¿Vale? En este cas, òbviament, no garat ni abogat. Ni abogat. ¿Vale? Però vaig a dir-vos més. Se'n ve la Guàrdia Civil i quan preguntant per això, pues, sí, l'Ajuntament, ¿vale? I la segona volta que venen, la primera volta ho van arxivar, perquè també era tot mentida el que diuen. Esta segona volta que venen i quan te lo conté, estic parlant jo, per favor, no té la paraula. No està arxivat. Quina falta d'educació. No, senyor, senyor. Per favor, tinc educació, home. Que al final, tots pareixen així. Entonces, el que anava dient-vos és que ve la Guàrdia Civil, em demana, i quan li ho expliqui el que era, no vaig a dir el que vaig dir, però imagineu-se. I no me diga, no vaig a dir-ho. ¿Vale? Perquè al final cap, els homes estan fent la seva feina. Em demanen una sèrie de documentació, doncs sí, clar, pues la portaré, m'ofereix a portar-la jo al quartel sense ningú problema, ¿vale? I la porta al quartel i li porta, volien per favor si podia aconseguir el nom i apellidos de la dona en qüestió, Josefa García Pérez, la seva referència catastral, el seu DNI, l'explicació de l'informe i el material que es va gastar. Vale. Pues, així està l'informe i així està el material. Aproximat, òbviament. 12 metres quadrats de ladrillo del 7. Dos sacos de 25 quilos de cemento. 15 saquitos de arena. 8 metres quadrats de azulejo de resto de otras obras. 3 sacos de mortero blanco i 2 quilos de pintura impermeabilitzante. En això, li solventat a una viuda de quasi 80 anys en un xic discapacitat psíquic un problema que tenien. Per això se m'ha denunciat. Ahí veureu la catadura moral d'aquestes dues persones. Vale? I ja està. I és més, com em vaig a per el... que em donaren l'expedient, em diuen és que falta encara que la Guàrdia Civil, la Policia Social, mos aporti la documentació que han vingut. No, jo la tinc així, és esta, mireu-la. Això és el que jo entregui a la Guàrdia Civil. Ai, i vostè a mi m'ho donaria? I tal que sí, dona, però si jo si no tinc res d'amagar. I jo mateix això, el que li aporte tota la documentació esta original, al juzgat. I alguna persona que estava per allí em diu, Enrique, espera't més perquè com venen eleccions, així en els juzgats, doncs. I jo li contesto a aquesta dona, doncs mira, sí que m'espera més que com venen eleccions. Només falta ja que em facin dos delictes. Uno, de robar. Dos, de ser pederastre, aprofitar-me de xiquets. I tres, de violar alguna dona o algun home. És ja el que em falta que m'acusen aquestes dues persones. Crec que ja està tot, no? Perquè ja que m'han acusat de tot. Bueno, doncs això és la malversació de caudal públic. Es doneu compte? Es doneu compte del que n'hi ha que aguantar? Es doneu compte del que n'hi ha que aguantar? Pues, un informe... Esta és la catadura moral d'aquestes dues persones. ¿Vale? Però espereu-se, n'hi ha més. N'hi ha més encara, Anna. Dime. N'hi ha més encara. N'hi ha més encara i per donar-li visos de realitat, volen dir, clar, no sabemos... On està? A veure, sí. Elles, en el seu testificat, diuen que se desconoce el vínculo existente entre l'alcalde Enrique Llorca y esta vecina, Angelita Morán, beneficiaria, para la realización de esta obra a cargo de las arcas municipales. Si bien es público y notorio
que Angelita Morán es simpatizante del partido político al que pertenece el alcalde y participa activamente en los actos públicos del propio partido. Si imaginemos a Angelita ahí fuera, PSOE, PSOE, yo no la he visto más. Imaginemos las mentiras que digo. ¿A qué no ríe? ¿A qué no ríe? ¿Veis, eh? Yo no me he ni abajo ni ahora. ¿Ha sonreído? Em dóna pena. A que em dóna pena? A lo que estic assistint i a les explicacions... Ah, que dóna pena a les explicacions? A mi sap que dóna pena que cada estat juntes, ells de dos persones, per mi de juntets, a veure documentació a l'Ajuntament. A mi no que dóna pena és que estigui associat a aquestes dues persones que fan esta faena. Esta faena que és anar contra un alcalde que està intentant solucionar problemes de clavegram. Això és el que a mi em dóna pena, Vicent. Això. Això és el que a mi em dóna pena. Es donen compte? Doncs això és la malversació de caudals públics. Com que imagineu-se el que n'hi ha que aguantar. Algo més? No, si hi havia algun informe tècnic sí, de la xocoteta. Sí, sí, sí. Sí, sí. No. Esteu tot, no te despedis. Sí, però l'has fet tu o l'ha fet el tècnic? Dona, tu què trobes? Tu què trobes? Home, jo entenc no, poc. Ell ha fet, ell ha firmat. Lo menys són els bocadillos de chorizo. Ell ha fet. A mi m'agrada moltes fonts de vino. Veus, també estan bons, també. Seguís, que després el llit. Sí, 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 tranquil. Però el xulí és el de Cartimpao o de... No, deixa de pato al maig. Pato. Continua, continua. A veure. Li he preguntat a la secretària si era un prec o què m'ha dit que podia fer en aquest moment. Vale. Per tant, com veiem que, en el teu cas, Lídia, que eres la portaveu, veiem que el veig preocupar del tema de que si el PP dona suport a l'alcalde, ja ho has dit en molts plenos, acabant els vostres escrits, sempre acabes de dir això, com veig que et preocupa, val? Pues vaig a contestar-te. Per què el PP amb les nostres decisions donem en ocasions suport a les actuacions d'aquest equip de govern. Et diré, Lídia, que el que tenim clar és que els nostres interessos per a que el poble tiri endavant estan molt lluny dels vostres. Almenys és el que ens demostreu amb la vostra manera de fer les coses dia rere dia. I ara et faré jo la pregunta. De veres penseu que amb les vostres actuacions constants aconseguiu convèncer algú que tot el que feu és per a que aquest poble puga tirar endavant? O a banda teniu algun altre tipus d'interès personal que no vos interessa explicar? Perquè així, per molt que calleu, hi ha alguna cosa que a la gent del poble, des del dia que guanyareu les eleccions, no li quadra. Suposa que algun dia eixirà. Temps al temps. I és més, ara, amb el vostre vot en contra del projecte de la piscina, crec que la pregunta que t'he fet està contestada. Un projecte que crec que tot el poble està disposat a fer-se, que voteu en contra, per la nostra manera de veure-ho, com a regidores, ens deixa molt que desear. Espero haver-te contestat la teva pregunta dels nostres interessos. Vale. Sí, sí, està amb vostè. En primer lloc, Anna, si la teua pregunta, o sigui, la teua pregunta és si estem un poc preocupades per aquest suport que li manteniu a l'equip de govern, ara mateix amb l'anant en minoria, és perquè des de la pura denominació del que és una oposició productiva, l'oposició productiva sempre està per aportar, per a posar recursos, per a donar idees, per a posar peus o no, per a ajudar, per a recolzar, i sobretot per a debatir. I és el que jo no veig en el vostre partit. Jo sols veig un cibuana. Entonces jo pregunto, vosaltres ens preguntem, a què es deu aquesta submissió, aquesta submissió i aquesta falta d'aportació d'altres idees de fer front o de discutir simplement
una proposta que no vos agrade. No me cuadra que vos agrade totes les propostes importants, eh? Parle de propostes importants. No estic parlant de canviar una perilla ni d'obrir un carrer. Estic parlant de propostes importants i de, vull dir, els pressupostos, propostes, el que es fa així important en un ajuntament, no poseu cap pega. No poseu cap pega. Quan teniu la mínima pega, simplement feu, és a dir, s'absteneu. Sabeu perfectament que en la vostra abstenció, si sumeu i resteu, doneu via lliure a les propostes que mantenen ells. No és preocupació ninguna, simplement és que no quadra per a res. Entonces, si n'hi ha algo més, és el que vosaltres tindreu que debatir entre vosaltres. Efectivament, nosaltres ens debatim. Tots els temes, el puc assegurar que si tenim que debatre alguna cosa o antes de prendre una decisió, siga abstenció, que és un dret que tenim al vot d'abstenció, en este vot no estem ni en contra totalment ni a favor tampoc, perquè si no votaríem a favor i donaríem encara més suport. Quan nosaltres votem i ens abstenem, és perquè aquest vot existeix, no volem inventar nosaltres per donar-li suport a l'alcalde ni res. Quan ve un plenari, igual que vosaltres veniu a informar-se, nosaltres també. La secretària ens informa i si tenim algun dubte o alguna cosa que dir-li, li ho diguem i ens queda aclarit. Nosaltres després ens anem al nostre grup i decidim què votem. Val? Ara, si això té que, o sigui, el que feu vosaltres és el que toca fer tot, perquè no parles només de lo que aporteu. Jo, que aporteu, tampoc ve tant que aporteu. De propostes i d'idees i de... Denúncia de nosaltres. Alguna, sí. Alguna, nosaltres també n'hem aportat. Alguna. Una de les nostres propostes està avui. Dos punts del pleno és una de les nostres propostes. Pues mira, la piscina la vam aportar nosaltres i s'ha fet efectiva. I tu l'has tombat. No, nosaltres no l'has explicat molt bé, han raonat molt bé els motius per el qual han votat el que han votat. Votos a favor, votos en contra. I ja vam votar en contra en el seu moment. Em pareix molt bé. Nosaltres en aquest vot hem votat a favor perquè ja he dit que és un projecte que des del primer moment zero l'hem apoyat. El grup, el bloc també està donant-li suport a l'alcalde, no, està donant-li suport a una idea del poble que ha estudiat i li pareix bé. Val? En això no estan ni donant-li suport a l'alcalde, estan donant, tirant avant coses pel poble. I no, ara ells donen suport a l'alcalde, no? Antes no. En eixa sí, doncs nosaltres en eixa també. I en altres també, i en altres vos amastés sense saber que vosaltres aneu a votar en contra perquè nosaltres des de casa no calculem els càlculs que eixiran. Perquè ni el toque per preguntar-te què aneu a votar ni sé el que aquests senyors van a votar. O sí. Per lo tant, quan jo vinc ací, vinc en la meva decisió presa de casa. No la prenc ací, no la prenc ací per sumar i restar, que digueu. Val? Coincidís sempre la mateixa. Pues si coincidís. També coincidís en moltes maneres d'actuar de vosaltres, en moltes ocasions, i me les traguem. Mos agrada o no mos agrada, Lídia? I no posem en dubte el per què ho fas o no ho fas o com ho fas i em pregunte i el... Nosaltres no posem en dubte les coses que vosaltres feu. Que m'agraden o no, això és cosa nostra, això m'ho quedem per nosaltres. Però també que reiteradament en tots els escrits apareguem la col·letilla i com el, pues, i donarem el suport que tinguem que donar en allò que creguem que tenim que donar i ja està. Perquè si ens haguérem volgut unir com es va unir vosaltres a aquest grup polític, ens haguérem unit. I n'hi ha coses, per sort o per desgràcia, que pensem igual, i vosaltres la millor també, i digueu que no, perquè esteu en l'oposició i esteu on esteu. I això per vosaltres és una manera de no tirar endavant. I si nosaltres estem així és per tirar el poble endavant i per no paralitzar moltes coses que s'haveren paralitzat i al final ho paga el poble. Espero, Lídia, que vos hagin contestat la vostra pregunta i la vostra inquietud, perquè és que al final... Què passa? Que perquè ho pregunteu no hem de votar el que nosaltres pensem? Doncs esteu molt equivocats. Doncs votarem i ens abstindrem i donarem suport a aquelles coses que ens pareguen bones pel poble, que per això estem així. I ja està. Però no podem negar a nosaltres que... No, jo he tirat a negar res.
Jo a tu no t'ha negat res, jo a tu no t'ha negat, jo t'ha negat alguna cosa. No, per això t'ho dic, però no, no podes negar-nos a nosaltres ni dir-nos el que tens. No, si jo no ho negue, ni em pregunte, ni tinc tanta preocupació quan teniu vosaltres de per què el PP. Si jo, el que vosaltres penseu, opineu i feu, és cosa vostra. Exacte. I la gent que vos dona suport estarà desvanida del vostre suport. I la gent que no vos dona suport, pues, vos valerà, pues igual que a nosaltres. Que entren, que entren i ja està, que això és per tots. Claro, que se pongan aquí, que entren dentro i entonces que opinen i que muevan esto. Em pareix molt bé, però m'agradaria que entenguereu o que si teniu una inquietud, pues, haver-la resolta. Per supost, que els nostres interessos no són com els vostres. De fet, a la vista està. Espere, a veure com està. Vale, sí, pues... El problema és que continua insinuant que així el PP vota les coses perquè algú interès que té. Pues no, ells són un partit, nosaltres un altre, i ells decideixen el que volen votar i nosaltres no te proposem. No sé, i vostès fan el mateix. Ara ho explico. Ho parlen i voten el que vostès treuen que no interès. I ja està. Interès és ningú. Bueno, jo... Si tinc que dir algo sobre aquest tema és que jo voldria que vingueu a l'Ajuntament la quarta part només, ens sentiria pagat si vinguera la quarta part només de les voltes que ve Anna Nándolo, perquè treballa en un horari molt complex i tot això, però Anna i Àngela. I Àngeles. Per què? Perquè ahí està la secretària per explicar-ho. Venen així, pregunten, es miren les coses i van aportant idees. I simplement es tracta d'això. Vosaltres veniu a l'Ajuntament, però simplement per a trobar quina excusa podeu trobar per a poder posar-me una denúncia. Això és el que dediqueu vosaltres. Estic parlant jo, per favor, torno a dir-li que tinc educació. Igual és que no he estudiat lo suficient, però deuria estudiar més, però un màster no, per l'amor de Déu. No sigui un màster. Vale? Entonces, el que vostès no han comprès és que així ni jo sóc el PSOE, ni els meus companys som el PSOE. I ni Anna ni Àngeles així són el PP. Que sí, i parlo també per mi, i a veure si puc explicar una miqueta el que... Quan així mos presentem veïns del poble. Està clar que mos presentem per unes sigles, però així som veïns. I així, en teoria, es tracta d'intentar presentar-nos per a poder millorar les coses del poble. Vale? I així, com a mi, molt poquetes voltes, o quasi ninguna, m'heu sentit així parlar del PSOE, ben poquetes o ninguna, i només podeu mirar els vídeos, jo em penso que també ni Àngeles ni Anna s'han caracteritzat per parlar del PP. Entonces, jo trobo normal que s'estranyeu de que simplement així actuen com a persones en una miqueta de trellat i una miqueta d'intentar fer el millor que elles creuen per al poble. Dic que vos estranyeu perquè vosaltres esteu així només que per a fer mal. I la ràbia que teniu, la ràbia que sentiu des del vostre cor, de veure que encara no m'heu pogut tombar, és el que a mi m'alça i em fa feliç tots els dies. Vale? Entonces, quan comprengueu que així es ve a treballar i a fer lo possible pel poble, el que passa que això no ho entendreu mai, però bé, simplement això, ni hi ha ningú pacte en el PP, perquè així jo no veig el PP ni veig el PSOE. Així som concejals. I moltes voltes, o alguna volta, mos han fet algun cafè. Jo avui li he donat l'enhorabona a Vicent per la moció que ha fet sobre la P7 i altres ja discutirem. És que així no deurien de veure les coses personals. No deurien. Entonces, és això. Intentar discutir i raonar, però també tenim que intentar mirar pel bé del poble. I al final tots som regidors que al final estem així per ajudar el poble. Igual dona que mos presentem pel PP, pel Compromís, que pel PSOE. O pel Partit de Sina. Vale?
El que passa que això esteu vosaltres anys lluny d'entendre-ho. Continueu així i que vos pegue mal. Una vinculació. Molt bé. Més precs? Vosaltres. Digue'm. Més que res, crec que dona lliçons de pràctiques que no practica, de coses que no practica. I després crec que la ignorància és molt atrevida per la seva part, però bueno, vostè és conseqüent en les seves paraules, cada un. Ja fa molts mesos que venim advertint-li que vostè i el seu equip de govern gestionen irregularment, en comptes que no quadren i en contractacions a dit que afavorixen a uns en perjudici d'uns altres. Gestionen de forma perillosa per a vostès mateixos, per als funcionaris i per als veïns. Quan passa això una vegada i una altra amb l'excusa que es fa pel bé de Villalonga, passa el que passa, senyor alcalde, que la fiscalia el senta vostè en el banc dels acusats i demana per a vostè 9 anys, 9 anys d'inhabilitació per prevaricació administrativa, tan responsables del que la fa com el qui la consentix. Cal dir alt i clar que es pot i es deu contractar als veïns, però sempre dins de la legalitat. Que es pot i se deu aprovar un pressupost legalment, que els comptes deuen quadrar, sempre per respecte als veïns que ens confien els seus diners. Que sempre cal respectar els drets de tots els treballadors, com es fa en qualsevol poble, res més. Tota la resta és incompetència, interessos personals i xanxullos, dels uns i dels altres, això sí, sempre amb l'excusa que se fa tot pel bé del poble. Per tot això, senyor alcalde, avui no tenim més remei que fer-li un favor i demanar-li una vegada més formalment la seva dimissió. Li demanem la seva dimissió pel seu bé, pel seu equip de govern i pel bé dels veïns. Com més temps siga vostè, alcalde, gestionant com gestiona, més i més greus van a ser les imputacions judicials a les quals vostè i el seu equip de govern deuen respondre, i més greus les conseqüències de tanta irresponsabilitat per a tots vostès. Creguem que es convé anar-se'n com més prompte millor. Com més temps passe, de més embolics haurà de respondre. Així, fer-li saber als veïns de Villalonga que el pròxim dia 29 de novembre vostè s'assentarà a la banqueta dels acusats per a respondre d'un presumpte delicte de prevaricació administrativa. I creguem que respondre no, serà cruzar-me. No tenim res a veure. No. Si veïns, ja no serà ni investigat ni imputat, serà l'acusat en el judici oral on serà formalment acusat per la fiscalia d'un delicte de prevaricació, que consisteix, per als veïns que no ho sàpien, a adoptar resolucions sabent que són injustes i juzgar per això. De nou, vostè portarà el nom de Villalonga als juzgats i a més arrastrarà amb vostè a mig ajuntament, que haurà d'anar en qualitat de testimoni a prestar declaració. Més de 10 persones citades per la seva mala gestió i prepotència amb un treballador que, cansat dels seus abusos, ja li ha donat dos revolcons. El primer, quan va tindre vostè que pagar-li la paga extra que li devia abans d'entrar en el juzgat. El segon, quan va perdre la sentència que li condenava a rectificar per usar il·legítimament un bàndol contra l'honor. Però poc li importava a vostè perquè ho recorrís malgastant els diners i els recursos dels veïns. En el tercer cas, que és el que ens ocupa, el que vostè menyspreant cridava el carabolero, li ha donat per tercera vegada una bona lliçó i ha aconseguit asseure-lo a vostè en el banc dels acusats. Per això, aquesta vegada no es denuncia a l'Ajuntament, sinó a vostè, Enric Llorca Miñana, i aquesta vegada, si perd, no pagarà l'Ajuntament, sinó vostè. Imagina si serà vostè un bon gestor que un humil treballador ha sigut capaç de guanyar-li en dues ocasions i asseure-lo en la banqueta dels acusats. Ara va resultar que el nostre alcalde no és el més listo de la classe, sinó que un humil treballador, Antonio Sojo, amb recursos propis, és prou més listo que vostè. Però, senyor alcalde, és igual si perd o si guanya i allarga la seva agonia perquè vostè està acabat políticament.
Això és sols el principi dels molts comptes que hauran de rendir per la seva gestió. I quan acabi el seu via crucis judicial, ningú se'n recordarà de vostè i passarà a engrossar la llista dels molts alcaldes corruptes condenats a Espanya. Perquè si per un cas de presumpta contratació il·legal el fiscal ja li demana 9 anys d'inhabilitació, quan s'analitza per la Fiscalia Anticorrupció les decenes de contractacions que l'alcalde i el seu equip han fet a dit, no volem ni pensar en les conseqüències penals que això va traure per a tots ells. Quan hi hagi aquest judici, probablement hagin de baixar els funcionaris i treballadors de l'Ajuntament amb autobús. I això em sembla injust, cregueu, que el nostre Ajuntament hagi de dedicar els diners i els temps dels seus treballadors a explicar la mala gestió del seu alcalde. Prevaricació administrativa és el delicte que la Fiscalia acusa al nostre senyor alcalde, que segons l'article 464 del Codi Penal consisteix en dictar resolucions arbitràries sabent la seva injustícia. És a dir, jo faig el que em dóna la gana, diga el que diga la llei, que per això jo sóc l'alcalde. Però els seus embolics amb la justícia no són la raó fonamental per la qual aquesta nit li demanem així la seva dimissió. Li demanem sobretot la seva dimissió perquè mentre vostè va de visita en visita als juzgats, arrossegant a mig ajuntament amb vostè i prenent decisions arbitràries, sabent la seva injustícia, com diu el fiscal, Villalonga és com un vaixell sense rumbo, projecte ni futur. Villalonga necessita d'un alcalde que sigui una persona respetada i respetable, que gestione des de l'honradesa i el consens, que sàpiga sumar voluntats, que tingui un projecte i un lideratge clar per al seu poble, que sàpiga presentar projectes i recaptar suports dels veïns, de les institucions, de la societat civil, que puga il·lusionar, que sàpiga construir i sumar esforços i voluntats per a construir un futur millor entre tots. I mentre vostè està en l'alcaldia, sense un altre projecte ni futur que és juzgat, Villalonga perd el tren de les oportunitats. Per això li demanem la seva dimissió, perquè vostè ja és passat i Villalonga necessita un projecte de futur, una il·lusió i una capacitat de gestió honrada i competent que vostè no la pot oferir. Vaig a ser senyor Llorca abans que els juzgats el tiren, o la UCO, que ja ha vingut diverses vegades a aquest ajuntament. Vinc a buscar-lo, serà el millor per a tots. Bueno, pues creiem que fem, tenim que aguantar el mateix discurs l'altre dia, que m'ho vaig dir, se'n recordeu que ho vaig dir, ja venen la campanya electoral, pues copia i pega, altra volta, el mateix. I què tenim que fer? Paciència, fills meus, que no n'hi ha altra forma. Mira. No, res, però què vas contestar? No, que no val la pena. Més preguntes? Ho parlarem. No, si és del sector C, no. No, no, no. Així vens, no. Dóna la paraula, però tots els dies que n'hi ha pleno, mos assoltes el rotllo del mateix sector C. Per tant, no. Si vols que parli d'una altra persona més, però tu passa, no tens la paraula, perquè sempre mos compten el mateix. I ja està bé, home. És que al final mos cansem tots, home. No es creen ells dos escoltant-te, compta les ovelles. La vinguita setmana ja en ves prou. Primer, vull dir que tu te'n creus que avui ha caigut un tros de palmera i s'ha trencat un cristal? No. O han caigut tres trossos de palmera i si n'hi ha alguna persona sentada, pot fotre-la. Sí. I què vols que fem? Que les netelles o les talles o facin alguna cosa. O què vols? Que estigues collis... Les tallarem. Les tallarem. I ara te passaràs. Tu creus? No sentis a dir que hi ha molta gent que no ve al mercat. És que al final el mercat en Villalonga va a baix. Perquè la posa fico. Fico, vale. En la Fonta està fico. En l'Oliva està fico. En molts pobles està fico. Però quan tu no, per l'ofrecida, no ve. Jo anar i li donen, i així un poc vint d'un altre, perquè jo anar molt al mercat, i conec amb molts mercaders, i em diuen, xes, que hi havia d'una bucana, perquè no deixen parar. Tu has vist que volíem dimar, n'hi ha en tres parades. Així n'hi ha menys. Allà
Allà el passeu venen més gent perquè diuen que és un poquet millor. Però és que al final han de quedar-se sense res. Esteu esmunyint massa, o és que el treballador no té gana de fer feina, perquè si el treballador el té que tu li dones el paperet i ingressa el d'això en el banc de cada 3 mesos, o a quasi, però no val anar al mercat. Perquè ell té que anar al mercat, en la compta municipal va tot el dia al mercat, i si tu no tens que vas, que no eres fico, el teu un paperet no cobra ell, el teu un paperet que diu, vés al banc a pagar. Igual com vosaltres esteu mintint, que no sabeu per què el PP està votant-nos a ells. Jo vaig a donar una opinió. Jo no li he demanat la seva opinió. Sí, s'ha acabat el pleno. Parla, parla en elles. Quan te'n vas, no sé. No, perquè Paco, això es trasol... Mira, quan pares no estan al sector C. No està. No està. No oblides de la nostra boca, no oblides, perquè ací ningú t'ha demanat la teva opinió. Perquè jo no voté a ningú. Jo m'estén, que tinc el dret d'estendre les decisions i considere. I per això es fa regidora. I en maig de l'any que ve hi ha eleccions. T'espere, així dins. Vés de fora, si no t'ha de fer.